Estem en la Marta Cortina, propietària del nou càmping aquí a la Guingueta, per parlar de com ells han preparat l'estiu 2020 en este càmping. Doncs la por principal era que dins del càmping pogués haver-hi contagis, que no poguéssim controlar-ho, però bueno, anant-nos informant i contrastant idees, llegint normatives, doncs vam anar formant uns protocols que crec que ens estan servint molt per controlar la situació. O sigui, els càmpings vam tindre molt clar en tot moment que havíem de posar les entrades de tot arreu, de la piscina, dels locals, de les instal·lacions interiors, doncs hidrogels, recomanacions. Des del primer moment vam fer la mascareta obligatòria i, bueno, sectoritzar també va ser la nostra preocupació més important, sectoritzar el càmping a l'hora d'anar a la piscina, que no hi hagués concentracions de persones. La situació ens ho permet. Hi ha moltes hectàrees de natura, poca població, llavors, bueno, creiem que de moment ho podem controlar força bé. I a nivell de clients, heu tingut algun feedback dels clients sobre les mesures que s'han pres? Veiem que el client ha donat molta importància a la neteja, a com es fa la neteja, l'assiduïtat amb què es fa la neteja i bueno, que es netegi doncs, tot de dalt a baix contínuament. Jo crec que això els ha donat molta confiança. Jo crec que veuen que estem controlant la situació, no? Els aforaments de la piscina, totes les mesures que han de prendre al bar, a la cuina. Per fer-nos una idea, per exemple, com és la neteja d'un bungalò? Bueno, la neteja d'un bungalò hem hagut de fer un protocol molt estricte perquè tot el que diguéssim és el que està brut. A més, o sigui que nosaltres tenim unes bolses especials perquè en cap moment ningú es confongui. El brut es treu el primer, el mateix passa amb els estris de cuina, es netegen amb rentadores, amb rentavaixelles a alta temperatura i, bueno, una vegada està tret tot el brut, es comença a netejar i després entra la roba neta i els estris nets i finalment es desinfecta amb solucions hidroalcohòliques que es vaporitzen per tot el bungalò. Moltes gràcies, Marta, pel teu temps, per aquesta entrevista i sobretot per l'esforç que fiqueu des del càmping per cuidar de cada client. Moltes gràcies, Anna, també vosaltres, per venir a visitar-nos. Només desitjar-vos molta sort amb aquesta ruta que esteu fent i, bueno, dongueu molts records als càmpings companys que ara visitareu i que continuïn amb molts ànims endavant perquè el càmping continua sent un lloc segur. Molt bé, així continuarem. Nosaltres només podem contar el que els càmpings han fet i aquesta és la nostra funció. Continuarem en la ruta dels càmpings per veure i corroborar que els càmpings són un lloc segur.